Bon dia, cuiners literaris. Com veieu, la decoració de la meva llibreria ja és Nadal i tenia moltes ganes de fer aquest vídeo perquè és el book tag dels traductors que va fer, que el va crear el canal Traduint des de Calella. M'ha nominat la Marta de la Mar de Llibres i ja fa molt que el va fer i doncs jo, com que tenia els exàmens finals, no vaig poder preparar-lo i fer el vídeo, però ara tinc més temps, per tant, aquí el vídeo, com veieu en el títol, posa el book tag dels traductors, que els traductors gairebé mai ens fixem en qui ha traduït el llibre i són molt importants, ja també perquè els traductors els trobem en les instruccions d'un joc o d'un objecte, a les receptes, també alguns subtítols de les pel·lícules. En molts llocs trobem els traductors i mai ens hi fixem i mai posem nom a cada traductor del que fem servir, del que llegim, del que mirem, etc. Per tant, el vídeo d'avui és el book tag dels traductors. Sense res més, comencem! Comencem el book tag. La veritat és que jo al principi pensava que no tenia molts llibres que estaven traduïts, o sigui que havia llegit pocs llibres traduïts, però la veritat és que no és així, tot el contrari. Tinc més llibres dels que em pensava traduïts i molts d'ells m'han agradat moltíssim i m'ha costat molt, la veritat, respondre a cada pregunta perquè us ensenyaria tota la meva llibreria, però el vídeo es faria massa llarg. Per tant, us ensenyaré un llibre o, depèn de la pregunta, dos de cada de resposta. Primera pregunta. Últim llibre traduït que he llegit. L'últim llibre traduït que he llegit és La veu de les ombres de Frances Hardinge i la traducció està feta per Xavier Pàmies. La veritat és una bona traducció perquè s'ha fixat en tots els detalls i jo crec que les frases estan molt ben construïdes, hi ha moltes frases guais, un vocabulari molt adequat. I també vaig fer una ressenya ja d'aquest llibre, per tant, a baix us deixaré l'enllaç per si la voleu veure o si puc, perquè no sé com es posa aquí dalt, que surti la informació. L'editorial d'aquest llibre és Bambú i és un llibre que és de fantasia, misteri i sobretot justícia. Jo crec que us pot agradar moltíssim a tots i per Nadal, si voleu regalar aquest llibre, jo crec que és ideal. Segona pregunta. Últim llibre traduït que he comprat. La veritat vaig estar buscant i que jo mateixa hagi comprat no he trobat, però sí l'últim llibre traduït que m'han regalat. He fet aquí una petita modificació de la pregunta. De parte de la princesa muerta de Kane... És un nom molt difícil de pronunciar. Keinese Mourat. Veurem si he pronunciat bé aquest nom. I la traducció no està posada aquí, però està feta per Mauricio Huaque. També un cognom bastant difícil, però no. I és en castellà i fa poc me'l van regalar, és el que m'estic llegint actualment, que vaig penjar una foto a Instagram. I la veritat és que m'està agradant moltíssim i no és de gènere romàntic ni fantasia. Està ambientada a Istanbul, el 1918, a l'Imperi Otomà, i la protagonista és una jove musulmana que es diu Selma. Tercera pregunta. Un llibre que porti el nom del traductor a la coberta. I el llibre és L'illa del tresor de Robert Louis Stevenson. L'editorial és Quaderns de crema i la traducció està feta per Joan Sallent Arús. Aquí ho posa. Molt ben fet aquest Quaderns de crema, una edició molt especial i està molt ben feta. I L'illa del tresor és una història que crec jo que tothom s'hauria de llegir. A mi em va agradar moltíssim i també molt recomanable. Quarta pregunta, un llibre que no porti el nom del traductor a la coberta. És un llibre que m'agrada molt, The Perfectionist,
de Sarah Shepard. L'editorial és Fanbooks, una editorial que vaig descobrir fa poc i la veritat és que tinc uns quants llibres també de l'editorial Fanbooks i m'agrada moltíssim. Pretty Little Lies està inspirada, és la sèrie d'aquesta saga. I doncs quan vaig veure que no tenia el nom del traductor a la portada vaig quedar decebuda perquè és una història que m'agrada molt, hi ha romanticisme i és que la portada és el que més, vaig escollir aquest llibre, vaig agafar aquest llibre perquè és la portada el que em va captivar més només veure'l, però al no tenir el traductor a la portada, doncs baixa punts. Però la traducció està feta per Núria Parés. I la veritat és que aquest llibre, qui no el regali per Nadal, que no torni a mirar el meu canal. És broma. Última pregunta, i no per això la menys important, un llibre traduït que t'encanti com no podia faltar. Aquesta pregunta hi ha dues respostes, 2 llibres, i com no podia faltar A 3 metres sobre el cel, de Federico Mocchia, m'encanta, de l'editorial Columna, un llibre que està traduït per... Aquí tampoc posa el nom del traductor a la portada. Plorem, sisplau. Trist. Traducció de Daniel Monsec Angulo. I està traduït al català. I la veritat és que m'ha agradat molt aquest llibre, com sabreu. Tinc molts vídeos on parlo sobre aquest llibre i crec que no cal que digui res més perquè... I he dit que tenia 2 respostes a aquesta pregunta. L'altra que he parlat... No podia fallar. He parlat molt poc d'aquest llibre i la... Això com... Hola. He parlat molt poc d'aquest llibre i és un llibre que la veritat m'ha agradat molt. Quan el vaig llegir vaig quedar fascinada i he fet una recomanació d'aquest llibre. Us deixaré també l'enllaç del vídeo a la descripció. I el llibre és La selecció de Kiera Cass, que és una saga, és el primer llibre d'una saga. Amb aquest llibre vaig descobrir que quan olorava les pàgines doncs em transportava en el moment en quan vaig llegir aquesta novel·la. I la veritat és que, si només per la portada, ja val la pena doncs, llegir-lo. I la veritat és que és també romàntica i és d'una noia de l'America Singer que viu en una ciutat pobra, en un poble pobre, doncs es presenta a la selecció de noies per ser la reina del regnat. I doncs comença allà tota la història i és molt guai, la veritat. I m'he llegit, aquesta és la segona part, també, que m'agrada molt. Queda molt bé. I, venia aquest llibre doncs, per la traducció, per tant, anem a dir la traducció. Un altre llibre que no té el nom del traductor a la portada. Molt malament, molt malament. I és en castellà el llibre. I el traductor és Jorge Rizo. I aquest llibre crec que es va posar de moda durant un any, però fa molt. I ara no ho està i jo crec que hauria de tornar a estar de moda perquè tothom se l'ha de llegir. És molt guai, molt guai. I l'editorial és Roca Bolsillo. M'encanta que sigui tapa... que no sigui tapa dura per la portada. M'encanta. És un llibre que sempre m'ha agradat. És un llibre que sempre m'ha agradat i que mai... que he recomanat molt poc. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. No volia que es fes molt llarg, però m'he enrotllat una mica bastant. Per tant, el vídeo és aquest. Espero que us hagi agradat. Feia molt de temps que no penjava vídeo i menys un tag, per tant, he tornat, estic aquí i porto aquest vídeo per començar a celebrar el Nadal. Que passeu un molt bon Nadal i fins a la propera. Adeu!
que l'altre dia vaig descobrir que quan oloro els llibres és com recordo el moment i recordo la sensació de quan estava llegint la novel·la o el llibre i vaig descobrir una sensació molt guai, la veritat.